L'escriptora sueca Mai Giobal rebrà aquest dijous a la tarda al Saló de Cent el vuitè premi Pepe Carballo en el marc de la BCN Negra 2013. La novel·lista sueca, coautora juntament amb el seu marit de la coneguda saga protagonitzada per l'inspector Martin Beck, ha explicat als periodistes que l'han rebut al matí a la Virreina que troba a faltar la novel·la negra actual, la crítica política que estava tan present a les seves trames. More, to... Els escriptors volen fer més diners, i volen ser traduïts a totes les llengües del món i convertir-se en milionaris. And, uh, why, uh, I és per això que les novel·les no són una mica esquizofrèniques. Vull dir que ells volen escriure històries d'amor, però no vendrien gaire, així que han d'afegir alguns cadàvers i potser alguna gent de policia. Així que crec que aquest és el problema. That's the problem. Martin Beck va protagonitzar deu novel·les policíques de la parella formada per Jehova Libalú, amb un denominador comú a totes elles, la crítica a una societat sueca aparentment idílica.